les festes de Sant Roc perfectament bé podrien haver desaparegut el 1951. Visca Sant Roc! Visca! Volta Sant Roc! Agafeu-lo! Cada mes d'agost, a la plaça Nova de Barcelona se celebren les festes de Sant Roc. Fa segles que ho fan. Però què celebra tota aquesta gent? Va, desgranem. Des del mes de març ja sabeu que Barcelona, com tot el món, està sota l'amenaça de la Covid-19. Per la majoria de barcelonins és la primera pandèmia d'aquestes proporcions que viuen, però Barcelona n'ha viscut moltes altres. Barcelona ha viscut el còlera, la febre groga, la verola i, sobretot, la pesta. Les festes de Sant Roc neixen d'una pandèmia. Per tant, la festa de Sant Roc no s'escapa, com qualsevol altra festa, de circumstàncies especials, horribles i, diguéssim, destructives, com poden ser pandèmies, guerres, conflictes, etc. Tot això influeix a la festa de Sant Roc i a qualsevol festa. El cas de Sant Roc, com és un vot de poble, es considera que té una continuïtat en la història i que no es deixen mai de fer, perquè simplement la renovació del vot ja es considera que la festa s'ha celebrat. Hi ha moments terribles en els quals no es pot ni fer això, com durant la Guerra Civil, on no es pot fer ni la renovació del vot i per tant hi ha aquesta interrupció a la festa. L'evolució de les festes no és contínua. És a dir, hi ha moments de disrupció o de tall. Pot passar que una festa s'hagi mantingut inalterada durant un temps, després hi hagi hagut alguna cosa que l'hagi aturat durant uns anys, per exemple, pot haver estat una dictadura, o pot haver estat que la gent l'ha deixat de practicar perquè hi ha hagut una dispersió demogràfica, i després, per algun motiu o altre, es recupera. Això ha passat molt en festes tradicionals i ho estem vivint avui dia. Bé, els carrers que ens heu viscut, a part del carrer del Bisbe, el carrer de la Palla, el carrer Boters, el carrer dels Arcs serien els carrers que més els que han arribat fins avui en dia. Jo era petit i el meu pare i la meva mare vivíem al carrer Capellans i ens va tocar el bombardeig i vam haver d'anar-nos-en, però vam tindre la gran sort de que no ens va tocar directament les bombes. Però a la casa del costat va morir gent. Això va ser un diumenge i recordo que se'ns va ensorrar al llit. Falten el carrer de la Corríbia, el carrer del Bou i el carrer Capellans. Tot això es va tirar a terra després del bombardeig de l'any 38 i fins que van deixar tot l'espai que és a l'Avinguda Catedral. Home, l'impacte va ser molt fort perquè tots els veïns que vivien en totes aquestes illes de cases que van tirar a terra doncs eren uns actius a la festa, no? Eren gent de la comissió, veïns en definitiva, i clar, tota aquesta gent va ser obligada, sense cap compensació, a marxar a llocs lluny, com la Guineueta, Vall-llaura, llocs així.
Evidentment que després d'un episodi de conflicte o de guerra o qualsevol altre conflicte que afecta a la societat en general acaba afectant la manera de celebrar una festa amb un nou plantejament quan després es fa la represa i això també dona sentit a l'evolució de la festa. Ara que ja tenim una circumstància, la pandèmia, necessitem un protagonista, Sant Roc. Sant Roc va ser un personatge que tenia cura dels malalts de pesta i ell mateix va patir la malaltia. Va, anem-lo a conèixer. De Sant Roc se sap molt poc. Hi ha molta llegenda, però poca història. Se sap que era de Montpeller, que va pelegrinar a Roma i que es dedicava a cuidar malalts, especialment de pesta. Pràcticament no se sap res més, ni tan sols la data de naixement i de mort. El que passa és que molt ràpidament després de morir comença a ser advocat contra les pestes que al segle XIV i XV van ser terribles a Europa. La llegenda de Sant Roc de Barcelona situa els esdeveniments a Barcelona. És exactament la mateixa llegenda que trobem en altres llocs, només que cada lloc la situa a la seva ciutat. Per què a partir de 1589? Per una pesta. Una pesta de la qual la ciutat es veu deslliurada i es fa el vot de ciutat. Les festes votives, que Sant Roc no deixa de ser una festa votiva, és qualsevol festa que es dedica a la celebració d'un sant. Que és un agraïment, es fa un vot a un sant, en el qual, a canvi d'uns favors d'aquest sant, d'una intercessió davant de Déu, per exemple, doncs el poble en agraïment li dedica una celebració. La mitologia parla d'algun esdeveniment fora de lo normal en el qual hi ha hagut una intervenció d'un sant, d'un personatge sagrat o d'una persona que en aquell moment era humana i que després adquireix un estatus sobrenatural i que aquest episodi és un episodi que diríem disruptiu, que marca un abans i un després, l'eleva a la categoria de sant. Pot ser, per exemple, un sant que en un poble de pescadors ajuda una barca en un moment de mala mar. Pot ser un sant que ajuda una nena petita que s'havia perdut al bosc a retrobar el camí de casa. Pot ser un sant que avisa d'una tempesta de llagostes abans que arribi i així protegeix el poble. La major part de festes del nostre país neixen de vots de poble i sorgeixen d'un aspecte popular. La gent ho comença a celebrar, l'Església ho reconeix i finalment el Consell de Cent fa el compromís de mantenir aquesta festa al llarg dels anys i de que tingui uns aspectes concrets. Un vot de ciutat és el compromís que pren la ciutat d'anar cada any a una església determinada, en aquest cas era la catedral, a oferir-se al sant i a fer uns dies de festa en honor d'aquest sant. Les primeres celebracions de vot de poble són del 1589. Evidentment, en el temps han evolucionat. L'evolució més clara és que passa de ser un vot de poble, un vot de ciutat també, el Consell de Cent, passa a ser una festa popular de barri. I avui en dia, més que una festa popular de barri, el que ha esdevingut és una festa patrimonial de la ciutat i del país, ja que el barri, com a tal, doncs, ha patit altres molts conflictes, però també la transformació radical i la pràctica destrucció d'un barri tan cèntric a la ciutat de Barcelona com és el barri de la Catedral. La
paraula Raval és un arabisme que vol dir un barri situat fora d'una població emmurallada. La plaça Nova prové d'un barri fora muralla. El seu objectiu era crear un nou espai urbà. Però per què es va acabar convertint en una plaça? Bé, la plaça Nova, antigament, al costat de les muralles romanes, va créixer un raval de cases així una mica desordenat. Pocs carrers o poques places a qualsevol ciutat del món tenen data de naixement i fins i tot podríem dir que data de defunció com té la plaça Nova. De fet, va néixer el 1355, va estar construïda, va ser oberta dins del que era l'antic barri de la Vila Nova dels Arcs. I dins d'aquest raval, les cases van anar posant-se on els hi convenia. L'any 1355 es va veure que davant de la porta mateixa de la muralla romana s'havien edificat diverses cases i diversos horts i impedien una mica la sortida, i llavors l'any 1355, com he dit, mitjançant permutes i canvis van començar a canviar els horts, les cases, donant terres a un altre lloc de la ciutat, i així d'aquesta manera es va poder obrir la plaça. L'atzar ha volgut que aquest triangle d'elements fos la base d'aquestes festes, i amb més de 430 anys d'història s'han convertit en les festes més antigues de Barcelona. Però què ho fa que un barri tan petit i castigat hagi conservat aquestes festes durant tants anys? Les festes de Sant Roc de Barcelona a la plaça Nova tenen una data de naixement, que és el 1589, que és la data de constitució de la confraria de Sant Roc de la plaça Nova. Bé, no es pot considerar ni una festa de barri ni una festa de ciutat en aquell moment, perquè aquest concepte, en ple segle XVI, no existeix. Existeixen festes patronals, festes votives, i això és el que és la festa de Sant Roc. La festa de Sant Roc, com deia, comença amb un vot de ciutat el 1563, on ja s'origina el que és el seguici de Sant Roc, que avui encara es fa. Durant una primera etapa de l'antropologia es pensava que el que era important en la festa, en el ritual, en la cerimònia, era el manteniment d'unes estructures rígides. És a dir, en la festa hi ha uns codis, hi ha una processó, hi ha uns sermons, hi ha uns balls, hi ha una música, i el que realment importa és que aquests codis i aquestes normes
es mantinguin intactes al llarg dels anys. Després, una antropologia més contemporània va fer èmfasi en una altra cosa. Aquests codis només es poden mantenir i només poden persistir en la mesura en què canvien. Moltes festes tradicionals han patit processos de reinvenció, d'actualització, algunes ara s'estan fent digitalment amb la pandèmia, és a dir, constantment hi ha creativitat. Hi ha cultura quan hi ha creativitat. Bueno, la confraria de Sant Roc, la visió que tenien, bueno, una visió més antiga, més religiosa, més salvaguarda del sant, més diferent una mica a lo que seria la comissió, no? Diríem que la confraria era en una època més religiosa i la comissió és una mica més per veïns. Podríem dir que una primera festa deslligada més o menys de la confraria de Sant Roc en si i del gremi dels bastaixos, que també col·laboraven en la realització de les festes, doncs quan comencem a conèixer noms de veïns que s'organitzen per organitzar activitats al carrer és al final del primer terç del segle XIX. Com a comissió de festes organitzada, estructurada, amb president, amb tresorer, amb llibres d'actes i amb llibres de comptes, la primera documentació la tenim el 1884. Aquesta comissió de festes, el 1988, és a dir, 104 anys després, s'organitza una associació cultural que no només es dedica a organitzar la comissió de les festes de Sant Roc pròpiament, sinó que es dedica a fer una tasca memorialista, de recerca i d'estudi de les activitats del barri i de la història del barri de la Catedral i també de cultura popular a través de les colles de cultura popular, els gegants, els teatres, els grallers, el bestiari, etc. Les festes de Sant Roc al llarg de molts anys, com qualsevol festa, ha tingut moltes activitats i les activitats han estat segons la moda del moment, com és lògic. Llavors les festes eren molt diferents que són ara. De les activitats, sé que abans de la guerra es havia fet ball, però jo, esclar, vaig néixer el 33, per tant, no ho recordo jo, perquè m'ho havien dit els meus pares. Però després de la guerra, l'època, diguéssim, de la dictadura i tot això, no es deixava fer ball. Fèiem només les festes normals, la cucanya, ballets, posteriorment després les festes dels gossos i tot això. Records molt bonics i molt macos. Altres elements que s'han quedat com a elements singulars i originals de les festes de Sant Roc són actes com el globus del Capità Muñón, la cucanya de la Plaça Nova, del 1884 i després del 1904. Els panellets de Sant Roc, que també són del 1884, que són dolç. El Corrollà, que és del 1830, els Gegants, del 1806, el Cucut, del 1807. Durant tants anys perquè llavors hi havia molt barri abans de la guerra. Jo crec que perduren gràcies als geganters, perquè si no, aquí no hi ha gent, no hi ha barri. Han perdurat perquè són reflex d'un barri, d'una comunitat humana. Una festa és autèntica i pot perdurar quan reflecteix una comunitat humana. En el moment en què no hi hagi una comunitat humana vinculada a la plaça Nova i al barri de la Catedral, les festes de Sant Roc desapareixeran. Aquesta resistència
És un dels trets més característics dels plaçanovins actuals. Molts, com jo mateix, visc a Sant Boi, però cada any, bueno, estic tot l'any aquí muntant les festes. El que canvia no és només la festa, sinó és també la forma en què la festa es concep i s'explica i es pensa. I és gràcies a això que les festes poden perdurar i poden actualitzar-se. Un record i una joia, perquè jo encara baixem el dia de Sant Roc, baixo a missa. Les festes de Sant Roc han estat tota la meva vida. Primer perquè de petit vaig viure les festes de Sant Roc de petit, amb intensitat, i després perquè van ser el meu punt d'inspiració per la feina que després m'hi he dedicat, que és el món de la festa. Doncs ha sigut un lloc on, a part de les primeres festes, els primers amors, els primers riures, els primers... Bueno, és com si fos la festa del meu poble. Jo no sóc nascut a Barcelona, però jo he viscut a Plaça Nova, he dormit a Plaça Nova una colla d'anys, tinc el despatx actualment a la Plaça Nova, en una de les torres, i són les festes de casa, són les festes en les que puc retrobar gent que conec del barri. Són les festes del meu barri, és la trobada amb els veïns de tota la vida i fer la xocolata, fer la festa. Vamos, agost sense Sant Roc no és agost. Les festes per mi és això. La feina de tot un any, la culminació, el passar-nos-ho bé nosaltres fent-ho passar bé la gent. Des de que soc membre de l'Associació de Festes de la Plaça Nova, signifiquen un treball previ molt important i durant els dies de festa retrobar-me amb els meus amics, tant els de la Plaça Nova com els d'altres entitats, i són unes festes que les fem nosaltres i realment, per sort, les gaudim nosaltres. Per mi les festes de Sant Roc són un moment de l'estiu on ens podem reunir tots els amics i podem disfrutar de les tradicions i les activitats que es fan des de fa molts anys i és un moment molt especial. Per mi les festes de Sant Roc són dies d'alegria, il·lusió i també orgull de poder viure les festes des de dins. M'agraden les festes de Sant Roc perquè portem capgrossos, veiem els gegants i tot això. El que m'agrada molt de les festes de Sant Roc és que munto la cucanya i m'ho passo molt bé. I aquí he invertit tots els esforços que estan necessaris en el que és la memòria, la dignitat i la festa d'aquesta ciutat. I és l'únic moment de l'any en què realment es veu aquest barri, aquesta comunitat humana que hi és. Per tant, les festes de casa. Amb l'obertura de la Via Laietana l'any 1908 i després de la destrucció per les bombes de la Guerra Civil i l'obertura de l'Avinguda de la Catedral l'any 1941, el pla urbanístic va trinxar el barri. Un barri i uns veïns que han volgut sobreviure en un entorn hostil tant pel veïnatge turístic com comercial i que volen trobar-se cada any per reivindicar la seva festa. Així és com una festa tan petita s'ha fet tan gran. I això no acaba aquí.